Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'Hospital Francesc de Borja de Gandia celebra el seu 50 aniversari. Afalasafor recapta més de 14.000 euros en la telemarató solidària de Telesafor. L'Hospital Comarcal Francesc de Borja ha celebrat en un acte institucional els seus primers 50 anys de vida. A l'esdeveniment han assistit el secretari autonòmic de Sanitat, Francisco Ponce, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, la regidora de Sanitat, Liduvina Gil, i el nou gerent del Departament de Salut de Gandia, Pedro Royán. Per a Ponce, la celebració d'esta efemèride és molt important. Realmente es un acto muy importante y yo como secretario autonómico no me lo podía perder. Desde luego, un hospital que cumpla 50 años es una efeméride realmente importante y aquí hay que estar a pie de cañón con todos los compañeros y todos los protagonistas, que son todos los trabajadores que han vivido este proceso desde que se creó hasta hoy en día. Ha sigut un dia de retrobaments i també de recordar anècdotes, d'emocionar-se amb les imatges d'aquell hospital que va entrar en funcionament al 1973. 50 anys després, parlàvem de l'estat actual de l'hospital amb el flamant gerent de l'àrea de salut de Gandia, Pedro Royán. Lo primero que he hecho ha sido tener un informe de la situación inicial en la cual estamos, porque es un departamento, como ya han dicho, que tiene una parte rural, que tiene una parte ciudadana. Hay que ver la coordinación y cómo se establece esa integración entre primaria y especializada y establecer pues un modelo de gestión, un modelo de gobierno que llevaremos a este hospital y que nos va a garantizar una gestión por procesos, tanto de urgencias, quirúrgico, hospitalización, ambulatorio, con una parte de liderazgo, de estrategia, y nos vamos a orientar a resultados. ¿Resultados en qué? En primer lugar, en el paciente, en nuestros profesionales. Desde aquí les agradezco a todos estos profesionales en estos 50 años toda la trayectoria que han tenido y también a la sociedad. Èxit de donatius en la telemarató a favor de l'Alzheimer que varen poder veure en directe ahir des del Centre Comercial Vital de Gandia, sí, en Telesafor. Vam superar els 14.000 euros de donatius realitzats durant les 3 hores de directe amb telefonades per part de persones particulars, ajuntaments, empreses i col·lectius que volgueren fer la seva aportació econòmica. Uns diners que permetran que l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de la Safor continuï amb els diferents programes d'atenció i ajuda a les persones amb Alzheimer i també als seus familiars. Varen ser moltes les persones que compartiren amb nosaltres el directe des de professionals de l'associació per explicar les línies de treball en Afasafor, així com responsables polítics per donar suport a la causa. I com no, actuacions musicals amb el cantant Javier Ballester i el grup La Tardor. La presidenta d'Afasafor, Rosa Genís, es mostrava satisfeta i agraïda per la recaptació aconseguida. He de dir que a la xifra de l'any passat no hem sumat el que es va traure en la rifa, que són 3.000 euros més. Així no és. Llavors, els 14 es van convertir en 17.000 euros. Així no és fort important. També que no està present ara, que ja se n'ha anat al director de la Vital, que tenen més espai per a poder... Javier Moreno, que podem estar... Perfecte, una abraçada. I fins l'any que ve, i fins l'any que ve, si Déu vol. Si Déu vol. Vale, gràcies. Vale, gràcies a vosaltres i a tota la gent que ha participat. Així moltíssimes és. Gràcies. Que és molta. Un aplaudiment. L'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament de Gandia revertirà la declaració de la plaça Castell de la Platja com a zona acústicament saturada. En el pròxim ple obrirà un procediment participatiu per a deixar sense efecte esta mesura que es va aplicar fa 4 anys. Segons les conclusions d'un estudi sobre el soroll en la zona que s'ha dut a terme aquest estiu, s'ha considerat que les limitacions establides han complit els seus objectius i es pot revertir.
Este és una fase inicial en el qual tant el sector turístic i de l'hostaleria com els propis veïns afectats van a poder alegar, aportar, inclús oposar-se en alguns aspectes, però tot naix sobretot a partir dels estudis tècnics, els estudis acústics que diuen que a fecha d'avui no se pot mantenir aquest tipus de limitació, que és una limitació de drets privatius dels propietaris i tenim que avançar a donar noves alternatives. Davant este anunci, les opinions del veïnat de la zona són diverses. Per aquells que resideixen des de fa anys a un edifici de la plaça Castell, tenen clar que no volen tornar a viure la mateixa situació que vivien quan l'oci nocturn els impedia descansar. ¿Qué es lo que piensa hacer y qué horarios y qué establecimientos? Porque no suponemos que pongan tipo de tiendas, farmacias, panaderías, restaurantes, siempre que guarden un arreglo de las normas, que no nos tengan hasta las 4 o las 5 de la mañana con ruidos y jarabea, como hemos estado siempre aquí. En el cas dels residents més recents, hi ha qui inclús veu en bons ulls ampliar l'oferta d'oci en la zona. Que puede ser con un horario llegar a acuerdos, pero siempre y cuando no perjudique a ninguna de las dos partes, porque la idea es siempre avanzar. Amb el pas del temps han tancat quasi tots els establiments d'oci que hi havia fa 4 anys a la plaça Castell, en part a causa de les limitacions que estableix la zona acústicament saturada sobre horaris i usos de terrasses. Per això, des del sector agraeixen la seva reversió, ja que consideren que ara la realitat és una altra. Yo considero que una zona acústicamente saturada es cuando hay muchos locales. Antes habían 22, ahora hay 3. Yo entiendo, comprendo, porque como también somos propietarios del bar que está en la esquina, tenemos mucho contacto con los vecinos de la zona, que a lo mejor un ruido, todas estas cosas, pero para eso hay implementos, los cuales ya tenemos en regla y siempre han estado en regla para nivelar todo el tema del volumen y todas estas cosas. Pues ahora, lo que pasa en la calle, pues yo no lo puedo controlar, pero dentro del local sí. El regidor d'Urbanisme, Vicent Mascarell, ha recordat que el planejament existent no contempla la possibilitat de donar llicències per a locals com a pubs. La revitalització de la zona va més en la línia d'incorporar altres establiments com cafeteries, restaurants o gelateries. Quatre mesos després de produir-se les últimes eleccions municipals, este dimecres es constituïa formalment la nova Mancomunitat de Municipis de la Safor, una entitat que passa a estar presidida, com ja els avançaven la setmana passada, pel veterà alcalde de l'Alqueria de la Contessa, Boro Femenia. Al socialista li succeirà dins de 2 anys el nou vicepresident primer de la institució mancomunada, el representant de Compromís, Jordi Puig. Tal com estava pactat, l'única candidatura per a presidir la Mancomunitat era la de Boro Femenia, que quedava ratificat pel vot unànim de 60 consellers. En el seu discurs d'investidura, el nou president de la Mancomunitat no dubtava a reivindicar l'arribada dels fons que precisa l'ENS per a funcionar. Boro Femenia també destacava el model de consens que té en l'actualitat la Mancomunitat de Municipis de la Safor des de l'any 2003 i que està sent copiat per altres mancomunitats. Entre les principals qüestions que abordarà la Mancomunitat en la present legislatura es troben assumptes com el transport comarcal, garantir els serveis que es presten o la posada en funcionament de la nova seu de la Mancomunitat al carrer Ferrocarril d'Alcoi. El nou edifici que tenim darrere i donar-li servei. Refer el depòsit d'aigua potable que tenim en Villalonga, que és aquell enquistat, executar-lo per part de la Generalitat Valenciana, de la Conselleria d'Obres Públiques. També tenim, com no, la línia de transport, que de part de la Generalitat Valenciana ja porta 8 anys sense executar-se, planificar-se i que sigui una realitat. Pel que fa al vicepresident primer de la Mancomunitat, Jordi Puig, donava també compte de les prioritats. Hi ha reptes pendents com són el de resoldre els problemes de la mobilitat comarcal i crec que haurem de fer molta força per a resoldre-ho. És un factor fonamental que hem de superar i sobretot hem de cuidar la comarca, crec que des del punt de vista mediambiental. La primera polèmica de l'ens mancomunat ja es visualitzava durant la seva constitució, quan la taula presidencial només estava integrada per homes. Este era l'acord i el que van votar tots els consellers, però l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, mostrava el seu malestar referent a aquest assumpte. D'igual forma, ja anunciava que reclamarà un lloc en esta Junta de Govern de la Mancomunitat pel pes específic que té Oliva, com a segona ciutat en nombre d'habitants de la comarca.
Efectivament, nosaltres també ho hem posat, ho hem valorat, i jo crec que Oliva, com a segon municipi més important dels 31 municipis que conformen la Mancomunitat, nosaltres com a partit local, en companyia de dues poblacions més, vaig a demanar d'estar en la Junta de Govern. Crec que hem d'alçar la veu perquè a nivell de comarca és important, i en la Mancomunitat, com a mínim, Yolanda Pastor sí que estarà representada en la Junta de Govern. I estarà la resposta al respecte del president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, Boro Femenia. Ja ha donat la resposta, o la casualitat, de que els tres vicepresidents són homes. És cada partit polític decideix en la seva executiva el que creu que és el seu representant més significatiu o considera que ha de ser vicepresident. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, es mostrava confiat en la legislatura que ara comença en la Mancomunitat. Eficàcia, diligència, rapidesa, i que no siga un ent burocratitzat. Jo crec que la nova llei de Mancomunitats dona un pas més en el que han de ser les noves Mancomunitats. I és el que va demanar Gandia, que és la ciutat majoritària, que té també la major aportació econòmica en tant que el major número d'habitants. També l'alcaldessa de Tavernes, Lara Romero, tenia bones perspectives per a este mandat de l'ens comarcal. Tenim projectes mancomunats ja que en breu donaran a la llum. Jo crec que també si apostem, per exemple, per aquest turisme actiu on la comarca té un paper fonamental, el que fa és que de manera transversal manegem altres sectors, com bé és la indústria. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia té una nova oportunitat per començar a sumar els primers punts de la temporada després de les dues derrotes en les dues primeres jornades del grup 6C de Tercera Ref. Este diumenge, a partir de les 18 hores, al Guillermo Lagüe, nova oportunitat, com dèiem, per a sumar els tres primers punts, o la primera victòria de la temporada, i ho podran fer front al Silla Club de Futbol, un equip aguerrit que ve precisament d'unes condicions semblants a les del conjunt blanquiblanc. Blau va perdre el primer partit 2-0 front al Castelló, i el segon partit, la segona jornada, la va empatar 1-1 front al Soneja en sa casa. Per tant, partit molt important per als dos conjunts, tant el Gandia com el de Silla, en busca de la primera victòria. Esperem que es quede a casa en un Guillermo Lagüe que de nou també esperem que siga un autèntic fortí, tant per els jugadors com per una afició, que tenen una oportunitat d'or per demostrar que estan del costat del Club Gandia. El diumenge a les 18 hores, tots els que van estar fa dues setmanes en el Guillermo Lau, en el partit gratuït front a l'Illicitano, és moment que recolzen per primera vegada al Club de Futbol Gandia en esta jornada ja de pagament. 15 euros tribuna, 10 euros la zona de general, són els preus de les taquilles d'un Guillermo Laue, que esperem esta vegada de nou siga l'autèntic fortí, tant dins de la xespa com en la grada. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.